sun is up, da-da-dee, with all the warmth and colors that it brings. We'll go plant our dreams, da-da-da, and watch them grow, da-da-dee, into weird shapes that haven't yet been seen. Let's get ourselves up on the roof, let's greet the sun. És un lloc on ens reunim cada cap de setmana amb altres nens i nenes per compartir, jugar i anar d'excursió. Els nostres monitors ens acompanyen i ens cuiden molt. Aprenc a estimar la natura i a respectar-la. No sempre tenim l'oportunitat de ser-hi. Sentir-se lliure, respirar aire fresc. Necessitem tan poc. El grup és per nosaltres un espai de creixement, de convivència i d'acollida. Ens sentim acompanyats i la reflexió i el compartir amb confiança són eines que ens hi ajuden. És un espai on puc ser jo mateixa i en enriquir-me de la trobada amb els altres. Un espai per a tu, una comunitat, un espai on pots compartir com et sents, amb llibertat, on tothom t'acceptarà. La nostra vida, els nostres sentiments, la nostra fe, les nostres opcions com a joves cristians són elements fonamentals de la vida del grup. Aquestes opcions ens comprometen amb la societat, a transformar el nostre entorn immediat, des del voluntariat, la solidaritat, la promoció de la justícia. Gairebé tots els que estem al grup de joves som animadors maristes. Jesús, Marcelí i Maria són referents en el nostre procés personal i de grup. Ens sentim en camí, ens sentim església que actualitza avui el seu missatge d'amor i compromís. Veiem que val la pena prendre opcions de servei i treball per les persones que viuen en situacions de major dificultat. Ens sentim privilegiats de poder ser companys de camí dels nostres joves. Els ajudem a desvetllar la necessitat de viure la vida amb sentit. Els acompanyem en el seu procés de recerca humana i espiritual. Intentem donar-los eines per discernir a partir de la realitat, a partir de la realitat dels seus companys, de la societat i també a partir de la pròpia interioritat i de l'experiència de Déu. Les trobades formatives, la marxa de Nadal, la trobada de Quaresma, el cap de setmana d'interioritat i pregària, l'espai jove, la Pasqua juvenil de les Avellanes, l'experiència a Teser, la ruta jove, són activitats que ens ajuden a concretar els nostres objectius i també a continuar fent el camí. Afavorim que esdevinguin persones felices i compromeses amb el món des dels valors de l'Evangeli. La nostra espiritualitat marista ens porta a comprometre'ns pel món. Deixem el món millor de com l'hem trobat. Començant per nosaltres mateixos, que fem la nostra feina de forma desinteressada com a animadors. Fins a les accions per millorar el nostre món que emprenem en els nostres grups. Persona solidària. Persona fraterna. Persona lliure. Persona filla de Déu. Sempre amunt, tant com puc, sempre amunt, servim. Des del joc podem educar en actituds i valors que després desenvoluparan durant tota la seva vida. Doncs jo penso que per poder educar cal estimar els nens i nenes a l'estil de Marcelí. D'alguna manera, poder retornar als nens i nenes el que jo vaig viure a la seva edat, gràcies als monitors que vaig tenir. Des de l'experiència, des de l'exemple, ajudant a treure el millor d'ells mateixos. Amb tot això, ajudem els nens i nenes a reflexionar, a mirar el seu interior, a conèixer-se millor, créixer en la seva fe. Per mi, educar és acompanyar-los en el seu camí, escoltar-los i guiar-los en el seu procés personal. Hey, wake up, da-da-da, the sun is up, da-da-dee, with all the warmth and colors that it brings.
go plant our dreams, da-da-da, and watch them grow, da-da-dee, into weird shapes that haven't yet been seen. Let's get ourselves up on the roof, let's greet the sun. Darkness fills up the room with worries. It builds walls, has no color at all. So hey, wake up, da-da-da, the night is up.